Si encara no ho heu fet, vos recomanem que mireu un vídeo anterior on es dona la definició de radical i s'explica la relació entre radical i potència. Aquest vídeo únicament explicarà les propietats i les operacions en radicals. Cal dir que aquest vídeo no farà les demostracions de les propietats que donarem, tot i que seria fàcil demostrar-les perquè provenen de les propietats de les potències. Com veurem, al llarg d'aquest vídeo hi ha nombroses propietats que compleixen els radicals. Per cadascuna d'elles la presentarem i perquè quedi més clara la propietat farem un exemple. Comencem amb la primera, que és producte d'arrels que tinguin igual índex. Per tant, volem multiplicar dues arrels i les dues arrels tenen igual índex. Val? Per tant, les dues són arrels cúbiques o les dues són arrels quadrades. Per tant, això és el mateix que fer una única arrel amb el mateix índex i multiplicar els dos radicants. Per exemple, si volem fer l'arrel cúbica de 5 per l'arrel cúbica de 2, és el mateix que fer l'arrel cúbica de 5 per 2, és a dir, l'arrel cúbica de 10. La segona propietat fa referència al quocient d'arrels d'igual índex. Per tant, si volem dividir dues arrels que tinguin índex n, escrivim una única arrel del quocient dels dos radicants. Per exemple, si volem fer arrel quarta de a elevat a 5 dividit arrel quarta de a elevat a 2, això serà el mateix que una única arrel, l'arrel quarta de a elevat a 5 dividit a elevat a 2. I ara recordem les propietats de les potències que vàrem veure al vídeo anterior. Per dividir dues potències d'igual base, restam els exponents i això ens queda l'arrel quarta de a elevat a 5 menys 2, és a dir, arrel quarta de a elevat a 3. La propietat 3 ens dona una forma per calcular la potència d'una arrel. Per calcular l'arrel enèsima d'a elevat a k, el que fem és l'arrel enèsima d'a elevat a k, és a dir, l'exponent entra dins del radical. Per exemple, si volem elevar a 5 l'arrel cúbica d'a al quadrat, és el mateix que fer l'arrel cúbica d'a al quadrat elevat a 5. I ara recordem la propietat de que potència de potència escrivim la base i multiplicam els dos exponents, és a dir, 5 per 2, 10. Això ens queda l'arrel cúbica d'a elevat a 10. La propietat 4 ens diu com hem de fer per calcular l'arrel d'una arrel. És a dir, aquí tenim l'arrel d'índex m de l'arrel d'índex n d'a. Això és igual a l'arrel d'índex n per m, per tant, multiplicam els índexos d'a. Per exemple, per fer l'arrel cúbica de l'arrel quadrada de l'arrel quarta d'a, el que fem és multiplicar els índexos. Però fixeu-vos que com que aquí no hi ha cap índex, a l'arrel quadrada realment hi ha un 2 que l'hem de tenir en compte. Per tant, aquí el que farem serà 3 per 2 per 4, que són 24. Per tant, això és igual a l'arrel d'índex 24 d'a. Propietat número 5. Tot el que estigui elevat a l'índex surt de fora de l'arrel sense l'exponent. Per exemple, a elevat a 2, a dins d'una arrel quadrada, surt de fora sense el quadrat. A elevat a 3, a una arrel cúbica, surt de fora de l'arrel sense el cub. Per exemple, l'arrel quadrada de 2 elevat a 5 es pot escriure com l'arrel quadrada de 2 elevat a 2 per 2 elevat a 2 per 2 elevat a 1. Recordem que si sumem els exponents, 2, 2 i 1 són 5. Ara, aquest factor i aquest, com que està elevat al quadrat, surt de fora de l'arrel multiplicant. És a dir, que tenim aquest 2, que serà 2 per 2, per l'arrel quadrada de 2. És a dir, això és 4 arrel de 2. L'altre exemple ens diu l'arrel cúbica de 16.
Aquí el que feim és descomposar en factor 16. 16 és 2 elevat a 4. Ara, separam el 2 elevat a 4 com? Un 2 elevat a 3 per 2. El 2 que està elevat a 3 surt de fora de l'arrel i ens queda 2 per l'arrel cúbica de 2. La propietat número 6 és la contrària de la que acabem de veure. Ens diu com podem introduir un factor que està de fora de l'arrel dins l'arrel. Per introduir un factor dins d'una arrel quadrada, l'hem d'elevar al quadrat. Per introduir un factor dins d'una arrel cúbica, l'hem d'elevar a 3. I així en general. Per exemple, si ens diuen que fiquem aquest factor dins l'arrel, a per l'arrel cinquena de a per b, aleshores aquesta a l'introduïm com un a elevat a 5. Entendrem l'arrel cinquena de a elevat a 5 pel que teníem abans, i a elevat a 5 per a és el mateix que a elevat a 6, és a dir, l'arrel cinquena de a elevat a 6 per b. Anem a fer un altre exemple, x al quadrat per l'arrel cúbica de i. Aleshores, aquest x al quadrat l'hem d'elevar a 3 per poder-lo introduir. Ens queda el cúbica de x al quadrat elevat a 3 per i. I recordem que potència de potència multiplicam els exponents i això ens quedarà igual a l'arrel cúbica de x elevat a 6 per i. La propietat número 7 ens diu que tan sols es poden sumar o restar radicals idèntics, és a dir, aquells que tinguin igual índex i igual radicant. Per exemple, l'arrel cúbica de 5 més dues vegades l'arrel cúbica de 5, com que les dues arrels són idèntiques, poden sumar una arrel més dues arrels, són tres arrels. En canvi, si tenim l'arrel cúbica de 5 més 2 l'arrel quadrada de 5, aquestes dues arrels no es poden operar més i s'ha de deixar indicat tal qual. Tampoc es poden operar si tenen el mateix índex però el radicant diferent. Per exemple, arrel cúbica de 2 menys 7 arrel cúbica de 5, com que tenim diferent radicant, no es poden operar més. Relacionat amb aquesta regla, tenim una estratègia per poder operar o simplificar arrels. Per exemple, si ens demanen que facem aquesta operació, arrel de 50 més 3 arrel de 8 menys arrel de 27, com havíem dit abans, en principi no se pot efectuar perquè, tot i que totes les arrels són arrels quadrades, els radicants són diferents. Per tant, el que podem fer, però, és intentar treure factors de fora de les arrels i mirar en el final si hi ha alguna arrel que estigui repetida i aplicar el que hem vist a l'apartat anterior. Per intentar treure factors de dins d'aquestes arrels, el que hem de fer és factoritzar, descompondre els nombres 50, 8 i 27. Això podeu fer, si voleu, a un full a part, però jo ho faré directament, d'acord? És a dir, arrel de 50 és 50 és 25 per 2 i 25 és 5 al quadrat, és a dir, 5 al quadrat per 2. Arrel de 8, 8 és 4 per 2, és a dir, 4 és 2 elevat a 2 per 2. I 27 és 9 per 3, per tant, ens quedarà 9, que és 3 al quadrat, per 3. Fixeu-vos que ho he escrit així perquè ara tot el que està al quadrat surt de fora de l'arrel quadrada. D'acord? I quedarà, per exemple, del darrer, queda un 3 de fora i un 3 de dins. Val? Anem un per un. És a dir, la primera arrel, el 5, surt de fora, que queden 5 arrel de 2, més 3, surt un 2 de fora multiplicant, i queda un 2 de dins. I del darrer queda un 3 de fora i un 3 de dins de l'arrel. Si simplificam, ens queda 5 arrel de 2 més 3 per 2, són 6, arrel de 2,
menys 3 arrel de 3, i ara les dos primers termes, tots dos són arrel de 2, per tant, les separen ajuntar amb un. 5 arrel de 2 més 6 arrel de 2 són 11 arrel de 2, menys 3 arrel de 3. S'ha de deixar indicat així perquè aquests dos termes ja no es poden efectuar, perquè les arrels són diferents. La propietat 8 ens explica com podem reduir radicals a índex comú. Anem a veure-ho amb un exemple. Imagineu-vos que tenim l'arrel quadrada de 3, l'arrel quarta de 5 i l'arrel cúbica de 2. Fixeu-vos que aquí tenim índexs diferents. Tenim un 2, un 4 i un 3. L'objectiu és aconseguir que cadascuna d'aquestes arrels sigui igual o equivalent a una altra, però que totes elles tinguin un mateix índex. L'índex comú és el mínim comú múltiple de tots els índexs que apareixen, 2, 4 i 3. Per tant, el mínim comú múltiple de 2, 4 i 3, en aquest cas, són 12. Tant sabem que les arrels amb índex comú tindran índex 12. Tot seguit, hem de calcular els radicants. Què hem de posar aquí? Fem el següent. Agafam el 12 i el dividim entre 2. Per tant, haurem de fer 3 elevat a 6. Aquestes dues arrels són equivalents. Ara, 12 dividit entre 4 és 3. Per tant, aquí tindrem 5 elevat a 3. I aquí 12 dividit entre 3 és 4. Per tant, serà 2 elevat a 4. Aquesta propietat ara ens permetrà fer operacions amb arrels amb índexs diferents. Si volem multiplicar o dividir arrels que tinguin índexs diferents, el que es fa primer és reduir les arrels a índex comú, com hem vist abans, i efectuar després l'operació d'arrels que ja tenen el mateix índex. Bé, segur que ho entenem millor amb un exemple. Imagineu-vos que volem fer aquesta operació. L'arrel cúbica d'A per l'arrel quadrada de A elevat a 5. Clar, fixeu-vos, com que tenim índexs diferents, aquí tenim una arrel cúbica i aquí una arrel quadrada, no podem multiplicar directament A amb A elevat a 5. Tant el que fem és cercar el mínim comú múltiple de 3 i 2, això serà l'índex comú, que és 6, i escriure aquestes arrels com dues arrels sisenes. Arrel sisena per arrel sisena. I ara aplicant la regla anterior, és a dir, agafam el 6 i el dividim entre 3, que és 2, i elevam A a 2, A elevat a 2. Ho escrivim. Tot seguit, agafam el 6 i el dividim entre 2, que és 3, i hem d'elevar 3, el que tinguem aquí de dins. Per tant, serà A elevat a 5, A elevat a 3. I recordeu que per elevar una potència a una altra multiplicam els exponents. Això serà igual a A elevat a 15. Ara, finalment, com que ja tenim índexs iguals, per multiplicar dues arrels d'igual índex, simplement copiam l'arrel, posam una única arrel, i multiplicam el radicant. Serà A al quadrat per A elevat a 15, i això serà igual a l'arrel sisena de A al quadrat per A elevat a 15 és A elevat a 17. Bé, vos deixo com a activitat treure factors de fora d'aquesta arrel i comprovar que podeu treure un A quadrat de fora i vos quedaria també com A quadrat per l'arrel sisena d'A elevat a 5. Com veus, se trata d'agafar destresa amb aquestes propietats, perquè se poden anar combinant totes les que vegem per anar operant i simplificant els resultats que trobam. Bueno, ja acabam. Ens queden dues propietats
que són les de racionalitzar. Racionalitzar significa, bàsicament, que si tenim arrels a denominadors, intentar que aquestes arrels passin en el numerador. La racionalització sempre, sobretot quan després necessitem fer operacions amb aquestes expressions. Ens resulta més còmode si les arrels estan al numerador. Anem a fer un exemple per veure-ho més clar. Considereu aquesta expressió 8 partit arrel de 2. Clar, tenim una arrel d'un denominador. Volem que estigui a dalt. Com ho fem? La idea és començar copiant el mateix. De moment no hem fet res, però això és cert. I ara el que farem serà multiplicar per... Posarem el mateix a dalt i a baix. Per tant, no feim trampa, perquè si això són iguals, està multiplicant per 1. I multiplicar per 1 és totalment vàlid, d'acord? Ara, què triarem? Triarem l'arrel que tenim en el denominador. Multiplicam i dividim per l'arrel. Per què? Perquè ara, quan venim en el denominador, ens queda l'arrel quadrada de 2 al quadrat. I en el numerador, doncs, queda el mateix, 8 arrel de 2. Però fixeu-vos que ara, com que l'arrel quadrada està elevat al quadrat, l'arrel desapareix i únicament queda un 2. En queda 8, arrel de 2, entre 2, i, si se pot simplificar, evidentment, 8 entre 2 són 4, per tant, ens queda 4 arrel de 2 com a expressió racionalitzada. Si és necessari, aquesta regla també és possible utilitzar-la pel cas en què en el denominador apareguin arrels que no siguin quadrades. Anem en el segon cas de racionalització, que és aquest, en què volem eliminar arrels dels denominadors, però que apareixen sumant o restant. En aquest cas només considerem el cas d'arrels quadrades, d'acord? Volem racionalitzar aquesta expressió. Arrel de 2 partit per arrel quadrada de 5 menys 2 arrel quadrada de 2. Molt bé. El que fem és començar copiant el mateix i ara multiplicam i dividim per l'expressió conjugada, que és la mateixa que teníem en el denominador, però canviant els signes. És a dir, si aquí apareix un menys, posarem un més, i si aquí apareix un més, posaríem un menys. Per tant, aquí tindrem arrel de 5 més 2 arrel de 2, arrel de 5 més 2 arrel de 2, i ara es tracta de fer les operacions en línia, és a dir, hem de multiplicar arrel de 2 per aquesta parèntesi, per tant serà arrel de 2 pel primer, arrel de 2 pel segon, i també hem de fer aquesta operació en el denominador, que serà arrel de 5 per arrel de 5, arrel de 5 per 2 arrel de 5, menys 2 arrel de 2 per arrel de 5, menys 2 arrel de 2 per 2 arrel de 2. Val? Comencem pel numerador. El numerador ens quedarà arrel de 2 per arrel de 5, que és arrel de 10, més arrel de 2 per arrel de 2 és arrel de 4, que són 2, i 2 per 2, 4. En aquest denominador ens apareix una identitat notable. Farem més via per operar, és a dir, ens queda que a menys b per a més b és el quadrat del primer menys el quadrat del segon. Tant si apliquem aquesta identitat notable ens quedarà el quadrat del primer, és a dir, arrel de 5 al quadrat, menys el segon, 2 arrel de 2, al quadrat. Bé, anem operant, és a dir, ens queda arrel de 10 més 4, ho deixem igual. Arrel de 5 al quadrat, està clar, són 5, menys, i ara aquí fixeu-vos que hem d'elevar al quadrat el 2, per tant, ens queda un 4, i hem d'elevar al quadrat l'arrel de 2, que també ens dona un 2. Per tant, tenim el 4 i el 2, que és un 8. Per tant, aquí et quedin 8. Val? I ara, si fem aquesta diferència, tenim menys 3, aleshores, el resultat final serà un menys, i tenim 4 més arrel de 3, i en el denominador tenim
un 3, i fixeu-vos que hem aconseguit l'objectiu que volíem. No tenim arrels en el denominador, sinó que apareixen ara en el numerador.